però estic bé, estic aquí a la Flor de Maig i les nenes m'acompanyen, Vale, nena? Vale. Mare meva, jo encara estic en acció, I tu com vas viure això de la segona etapa de la Flor de Maig? Què? Que quan ja després ja va anar a terra del tot i tot, què va passar? Saps alguna cosa? Sí, doncs... L'any 78 ja estàvem en democràcia i clar, era un moment molt àlgid, no? Que tothom sortia al carrer, es feien moltes coses, encara no hi havia tants centres cívics ni tot això com hi ha ara. Llavors els veïns van demanar que aquest espai de la Flor de Maig fos un ateneu popular i bueno, ens ho van concedir. L'etapa del Socias Humbert, quan era l'alcalde, i ara li preguntaríem a la Gemma com veu el futur de la Flor de Maig. Bueno, jo espero que... doncs que l'edifici en si torni a agafar una mica l'alegria de la que ens parlava la Teresa, que torni a estar ple de vida i que aconseguim dur a terme el projecte que ens plantegem ara, que seria una mica un projecte totalment autogestionat, on hi hagi, funcioni assembleàriament, de manera horitzontal, on tornin a prevaldre els valors cooperatius que hi havia als inicis, i que sigui un punt de referència del barri per totes les entitats que bé no tenen espai o gent que vol fer una activitat o compartir coneixements, que puguin venir aquí a fer-ho. Així com també un espai de referència per la gent jove, que cada cop es té menys lloc al carrer, perquè cada cop diguem que l'espai públic és menys públic, que es pugui venir aquí, venir a prendre alguna cosa, estar amb els amics, que serveixi també per fer xerrades, per formar-nos. Que sigui un espai una mica per conviure gent de diferents generacions, que crec que això també és positiu. I això, bon ambient. Simbòlicament traurem aquesta tàpia. Tothom que vulgui col·laborar en una desmuntada col·lectiva de tàpies. Recuperació veïnal i reobertura de l'Ateneu Flor de Maig de Poblenou. Aquest nou projecte, des de l'humilitat, però amb pas ferm, pretén estendre els valors cooperatius de la Flor de Maig i la resta de cooperatives obreres de Catalunya, tant per les relacions veïnals com pels projectes econòmics de consum i producció. Donar resposta a les necessitats, els reptes i els desitjos no satisfets en la societat capitalista actual. Retallades, pobresa, atur, habitatge, salut integral i de qualitat, sobirania alimentària, igualtat real de gènere, llibertats personals i col·lectives, etc. Contribuir en la recuperació de la memòria històrica del Poblenou i de la ciutat, posant èmfasi en la història del cooperativisme. Ser un exemple de gestió de la propietat, fent-la col·lectiva i no especulativa, i per tant molt més beneficiosa pel conjunt de la societat. Comprovar com totes les parts que el maig passat van tancar l'Ateneu Flor de Maig han tingut temps de reflexionar i reconsiderar la seva postura. Funcionar a partir d'una organització horitzontal i autogestionada, en consonància amb els valors cooperatius. Ser un espai de trobada i d'enriquiment pels col·lectius i entitats del Poblenou i de la ciutat, tot facilitant el naixement de noves entitats. Recuperem la Flor de Maig, construïm un barri i un país més lliure i més just socialment.